Litoturia patrocina l'oratge. Avui hem recuperat el sol, després d'un dia ahir molt variable, però amb poques precipitacions i, per tant, amb poques nevades. Avui em comentava un amic en el Facebook que el sol no treballava, i és que encara que fa sol, apenes condix. I també em comentava que s'havien quedat amb ganes de neu, perquè realment les nevades han sigut molt puntuals, de distribució molt irregular, i les quantitats caigudes, la neu caiguda, ha sigut de molt poca importància. Fins i tot, en algunes zones més interiors de València, arribava a veure's una miqueta d'aiguaneu, com la zona de la Serra d'Énguera, també al nord de Castelló. Algunes precipitacions en forma de neu de molt poca importància, i potser la zona de la Mariona va ser on més va nevar, tampoc precipitacions massa importants. Avui recuperem el sol, però un sol que no condix, l'ambient serà fred, fins i tot baixaran les temperatures. Tenim una massa d'aire freda que avança des del centre d'Europa, que ahir ja s'apropava a la zona dels Pirineus i que avança lentament cap a nosaltres. Potser el coret d'aquesta massa d'aire freda no ens afecte, però sí que mantindrà l'ambient molt fred, i tot i que el cel està prou clar, el dia serà amb temperatures molt baixes. De fet, les temperatures mínimes d'esta nit han baixat. Veiem temperatures que fins i tot de nou toquen els 5-6 graus per davall de zero en zones del nord, en punts de l'interior. A les comarques més centrals, les temperatures en algun observatori han baixat de 0 graus, marcant 1 o 2 graus negatius, i en altres han quedat entre 0, 1 o 2 graus positius. Les capitals han tingut temperatures mínimes al voltant dels 4 graus, també han baixat lleugerament, i les temperatures més altes en punts de la costa al nord de Castelló, en punts de litoral com ara Vinaròs, Penyíscola, 5 graus de mínima, i cap al sud a la Safor trobem 6 graus de mínima a Oliva, i ja més cap al sud a la Marina Baixa 7 graus al Ter Benidorm com a temperatures més altes d'avui. Tenim un canvi en la direcció del vent. Ahir el temporal marítim era notable. Aquest vent de gregal que incideix sobre el litoral, sobretot de la Ribera Baixa, de la Safor, de la Marina Alta, i que deixa la mar molt alterada. Ones de 3 metres, o fins i tot de més de 3 metres es van registrar ahir, i avui el canvi en la direcció del vent ha girat a mestral, vent més continental, més fred, però va en contradirecció d'aquest onatge que teníem ahir, i per tant l'onatge anirà menys, quedarà mar de fons, però la mar anirà quedant-se més tranquil·la. Tindrem el pas d'alguns núvols que afectaran preferentment les zones de més al nord de la comunitat, zones del nord interior de Castelló. Ahir podria escapar-se alguna goteta, podria registrar-se algun ruixat, que seria en forma de neu al voltant dels 400 metres, a cotes prou baixes, però en principi les precipitacions segurament seran inapreciables. Més sol cap al centre i cap al sud, on indica que el sol condirà poqueta cosa avui. De fet, les temperatures més altes a la costa tocaran els 13-14 graus. A les comarques més centrals, els 10-12 graus. I en punts de l'interior, fins i tot al nord de Castelló, temperatures al voltant de 5 graus, allà on més pugen, però a les zones més interiors de València i d'Alacant, temperatures entre 6, 7, 8 o 9 graus. El que tindrem de cara als pròxims dies, lluny de retirar-se el fred, és mantindre's. Demà divendres veiem l'anticicló situat a l'Atlàntic, abraça bona part de la península, dona entrada de vents de tramuntana, de mestral, però també encara tenim les baixes pressions al centre del Mediterrani, que junt a les altes pressions donen aquest vent del nord-oest, aquest cert, aquest vent de mestral, que es deixarà sentir així a la comunitat valenciana. I comprovem el mapa de temperatures. La taca verda fins i tot arriba fins al nord d'Àfrica, l'esoterma de 0 graus. Per tant, es dona una idea del fred que anem a tindre, que es va mantindre de cara a demà i de cara als pròxims dies. I l'esoterma de 5 graus està afectant bona part de França i també del nord de la península ibèrica. Amb aquestes condicions, demà potser tinguem més núvols. Això redondirà en un descens de les temperatures màximes que encara quedaran més baixes que les d'avui. Algun núvolet pel nord, podria escapar-se d'alguna volveta de neu o un floquet de neu, però pluges inapreciables. I atenció a dissabte, perquè sembla que la situació meteorològica serà semblant a la de dimecres, amb vents de gregal que incidiran sobre el litoral de la meitat sud de la comunitat valenciana, aportant núvols i deixant precipitacions. Seran més probables a la costa, de més entitat, algun ruixat fins i tot moderat i persistent. Podria estar plovent durant bona part del matí, durant mitja vesprada també podria registrar-se precipitacions i la cota de neu al voltant de 400-600 metres, sobretot en les zones de muntanya del sud de València i del nord d'Alacant. Diumenge ja començarà a afluixar el vent de gregal, però encara deixarà sentir a la meitat sud del territori, amb precipitacions en principi que a la volta de menys importància, però encara podria nevar a les zones de muntanya per damunt dels 500 o dels 600 metres. Tant
dissabte com diumenge, més sol a la meitat nord de la comunitat, on ahir encara es deixarà sentir el vent de mestral, el vent del nord-oest. I dilluns començarem la setmana amb un lleuger ascens de les temperatures, tampoc gran cosa, amb un dia clar, assolellat i amb alguns núvols més abundants a les zones de més al nord. I tot i pujar les temperatures, l'ambient continuarà sent hivernal.